El passat dijous 15 de gener va tindre lloc a la biblioteca la xerrada Videojocs, educar per aconseguir un ús racional, a càrrec de la comunicadora Rebeca Díez Somavilla, dins del cicle de xerrades a la biblioteca. La professora de Comunicació Audiovisual del campus de Gandia remarcava la importància de conèixer els videojocs i de jugar amb ells per poder educar sobre el seu ús, tenint en compte que avui en dia estan presents a qualsevol dispositiu tecnològic. El tema dels videojocs va molt lligat a l'smartphone, paraula que només al mòbil d'ara, i a la tableta. És a dir, ara tenim videojocs en el mòbil, tenim videojocs en la tableta i podem videojugar en el moment que vulguem. També va parlar de quan és el millor moment per començar a utilitzar les diferents plataformes digitals. Sí que és veritat que els experts diuen els xiquets, mentre més pront s'habituen a utilitzar les diferents plataformes que tenim avui, millor. I és veritat. Una cosa és habituar-se a utilitzar-les, una altra cosa és abusar d'elles, i una altra cosa és expressar el contingut que posem en elles. És com tot. La comunicadora va remarcar com ha de ser un bon videojoc i els aspectes positius de videojugar, tal com l'emoció, el foment de l'exploració i el descobriment. També es va referir a la dificultat d'aplicar una pauta de temps de jugar per a cada xiquet, encara que sí que hi ha un moment en el que s'ha de parar. El xiquet deixa de jugar quan ja n'hi escolta. Ese moment que és quan ens poseu tan nerviosos, no? De déjame, deixa'm que ja acabe. S'ha acabat la partida. O sigui, ja no sou vosaltres, s'ha acabat. Ahí sí que s'ha acabat, no es tracta d'una hora o de dos. Això depèn de cada xiquet. Ahí ja no, quan estàs parlant i el xiquet no escolta, s'ha de deixar. Rebeca Díez va fer veure la relació entre els videojocs, les pel·lícules i els llibres i com d'enriquidor pot ser conèixer totes aquestes vessants. Al final hi ha un llibre, una pel·lícula i un videojoc. Si els vostres herois que teniu en el videojoc podeu conèixer més coses a través del llibre, que si papa i mamà us ho poden comprar, o podeu ir a la biblioteca, doncs sempre és el millor. Per últim, els assistents van poder resoldre alguns dubtes, com per exemple l'ús dels videojocs considerats violents o com conèixer si són adequats per a xiquets amb el sistema de classificació PEGI.